dia més en Reciclem des de casa. I jo avui estic superfeliç i la meva família més encara. I sabeu per què? Perquè ha arribat l'estiu i el que anem a fer avui és una festa! Sí, i heu vist bé, esta és la manualitat que vos porto avui, un tirador de confeti. Material molt senzill per a aquesta activitat. Un roll de paper del vàter, un tros de cartolina, un globus, cinta decorada, pegament i unes tisores. El primer que anem a fer va a ser posar-li un poquet de pegament a l'inici de la cartolina i enrotllar el roll de paper per a forrar-la. I ara el que anem a fer va ser tallar el globus i col·locar-lo a esta banda d'ací. Mireu, li hem posat el globus, li hem posat una cinta per a subjectar bé el globus al roll de paper i ara és moment de posar per ací dins el confeti. Jo en este cas no tinc confeti i no anava a fer confeti perquè tenia estos papers que me sobraren d'una altra manualitat. No anem a posar-ne molt perquè si posem molt se col·lapsarà això i al tirar no eixiran. Així que anem a ficar uns poquetes papers. Posem ahí uns poquetes papers i anem provant,